Seguim amb carxofes. Ens agraden les carxofes, no ho podem evitar. I avui farem un plat molt equilibrat, que fins i tot el podríem fer com a plat únic. Avui farem carxofes amb ou dur. Agafarem 4 carxofes, mirem que les puntes siguin rodonetes, que són quan llavors estan més bones. Jo hi posaré 4 ous durs, 3 talls de cansalada viada, un gotet de vi blanc, un porro, mitja dotzena d'alls tendres. També podríem no posar-n'hi si no en tenim, però com que en tinc, li donen molt bon gust. Una culleradeta de farina, oli d'oliva i sal i pebre. He començat netejant les carxofes, tallant la tija, traient les fulles de fora més grans i tallant la punta. Les he deixat senceres, les bulliré així senceres. També he netejat els alls tendres i el porro, i ara això ho tallaré petitet. He posat aigua a bullir, que ja està bullint, i tiro sal, i aquí en aquesta aigua hi faré bullir les carxofes durant 10 minuts. Hi ha força costum de posar-hi llimona o posar-hi julivert a l'aigua de bullir les carxofes perquè no es facin negres, o deixar-les en remull amb aigua i llimona o aigua i julivert. Jo no ho faig perquè penso que llavors al final un cop cuit la diferència tampoc és massa gran. Mentre es bullen les carxofes he tallat la cansalada a dauets petits i ara la posaré a sofregir en una cassola amb oli calent. Ara que la cansalada ja està dauradeta, el que faré serà retirar-la. He baixat una miqueta el foc i en aquest mateix oli, si ens sembla que n'hi ha massa, podem retirar-ne una miqueta d'oli. I en aquest mateix oli el que farem serà fer-hi enrossir el porro i els alls tendres, que hem tallat també petitets. A veure si volen sortir. I aquí tenim el porro i els alls tendres. I ho posarem aquí, que es vagin sofregint. Tenim ja els porros i els alls tendres ben rossets i ara hi tirem la farina, una cullerada de farina, no una culleradeta, com he dit abans. I ho remenem ben remenat, mirem que no se'ns facin grumolls. I també ja hi afegim el got de vi blanc i ho remenem una miqueta. Ara això, com que hi tenim la farina, espessirà una miqueta. Si veiem que queda massa espès, el que podem fer és afegir-hi més aigua de la mateixa cocció de les carxofes que hem reservat. Quan han estat bullides, les he escorregut, però he guardat una mica d'aigua. I ara tirem una miqueta perquè no quedi una salsa tan espessa. Deixarem coure una miqueta la farina, 3-4 minutets, i llavors ja hi afegirem la cansalada i les carxofes. Ara que la farina ja ha estat coent durant 3-4 minuts, afegeixo també un punt de pebre, torno a posar-hi la cansalada que havia retirat i també hi posaré les carxofes que he tallat a quarts. Això ho remenarem amb cura, que no se'ns desfacin molt les carxofes. I ara això ho deixarem coure uns 5-6 minutets més tot junt. I ara, mentre s'acaben de fer les carxofes, vaig a tallar els ous durs, 2 els ratllaré per sobre i 2 els faré a rodanxa, amb aquest estri tan fantàstic. I amb això pràcticament tindrem el plat fet. Això ja ho tenim pràcticament i ara vaig a ratllar aquest ou dur per sobre.
I ho acabarem amb els ous que he tallat a rodanxes per sobre. Podem posar-hi una mica de sal i pebre per sobre aquests ous, si volem. Podem posar-hi un rajolet d'oli. I amb això ja ho tindrem a punt per menjar. Molt bon profit!